Els diners, sense les idees, no van a cap lloc. Podem tindre diners i no tindre idees, però si tenim idees, amb menys diners les podrem donar o les podrem dur endavant. Avui inaugurem aquest espai que va donar via lliure al pensament, pensar en gran i convertir aquestes idees en solucions pràctiques i fàcils de portar endavant. Les idees, les propostes van eixir des de si i van ser propostes reals, realitzables, que no enganyen a ningú i tenen que ser les vostres, les que vosaltres proposeu. Nosaltres, els socialistes, hem tractat sempre de donar solucions als assumptes que ens afecten a tots i començar a pensar en positiu. Nosaltres hem apostat per la construcció del mur. Creiem que és un projecte necessari per a la ciutat. I volem destinar el 3% del pressupost. El 3% del pressupost avui en dia suposen uns 450.000 euros a la part del municipi que més xafem, el carrer i les voreres. Volem tindre uns carrers adequats i unes voreres decents. Això és possible perquè hem fet una bona política econòmica durant aquesta legislatura. Hem deixat l'Ajuntament en un superàvit i en la possibilitat de fer inversions. De fer inversions sense tindre que recórrer a préstecs. Avui presentem la tercera idea. Aquesta idea, que avui es converteix ja en un projecte, l'hem anomenat Pla de Foment de l'Esport i la Cultura de Tavernes. El pla pretén millorar les instal·lacions esportives perquè estan molt utilitzades i s'han de reparar i rehabilitar. I les que estan construïdes però tancades, obrir-les. Dins del pla de foment de l'esport i la cultura també entra millorar els convenis en les associacions i clubs. És crear una línia de beques per al foment de l'esport i la cultura entre els més menuts. No anem a consentir que cap xiquet es quede sense practicar l'esport o participar de l'activitat cultural, de la música, de lo que siga, perquè la dificultat econòmica que puga tindre en casa l'aparte i l'aïlla de lo que és la societat. Com veieu, fem propostes que són sèries, que són concretes, no és fum, no és vendre coses irrealitzables, són materialment possibles i anem a posar-les en marxa. I el dia 25 de maig, totes les idees que pensem així les posarem en marxa. Moltes gràcies.